Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia recupera el Consell Econòmic i Social. Campanya de vacunació a la Safor contra el virus de l'herpes zòster. Este matí ha tingut lloc la primera reunió del Fòrum Econòmic i Social d'esta legislatura, en la qual han participat representants empresarials, sindicals i portaveus de les forces polítiques de l'Ajuntament de Gandia. Entre les diferents línies abordades s'ha acordat la recuperació del Consell Econòmic i Social de Gandia, un òrgan permanent i representatiu que ja ha funcionat en legislatures anteriors. Segons ha explicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, este Consell té l'objectiu de consensuar les decisions més rellevants que beneficien a la ciutat. Durant el Fòrum Econòmic i Social també s'han plantejat qüestions relacionades amb el pressupost municipal del pròxim any i que serà de 99 milions d'euros. Què va en el pressupost municipal? Primer, un enfortiment de tots els plans per als sectors productius. Per això mateix hem presentat esta oficina municipal de l'inversor i tot el catàleg de serveis de l'oficina municipal de l'inversor, que va ser el canal per a agilitzar inversions, eliminar burocràcia i donar resposta a la implantació o al desig d'implantació de les empreses. Però no només això, l'oficina de l'inversor va ser el canal per al que anem a aprovar mesures de suport als sectors econòmics o d'impuls del sector comercial o turístic. Per exemple, aquest pla als 100 persianes, que també estarà en el pressupost municipal de l'any que ve. L'alcalde ha avançat que del total del pressupost es destinaran 8,5 milions a l'amortització del deute. També es durà a terme, ha afegit, una forta inversió a la ciutat a través de la col·laboració públic-privada i del capítol d'inversions de l'Ajuntament, que serà de 5 milions d'euros, a més de les ajudes dels fons Next Generation. Si bé anem a reduir gasto corrent en el pròxim pressupost, d'on no anem a reduir és del manteniment bàsic de la ciutat i del capítol que ja vos he citat de les inversions. Vos puc adelantar que hi haurà una forta aposta per les contractes de manteniment, donaré una xifra, més d'un milió d'euros més per a la nova contrata de parcs i jardins. Una altra de les eines que també estarà incorporada en els pressupostos serà la política de vivenda, perquè anem a plantejar, a més, en l'any que ve, i anem a demanar al Ministeri la bonificació de l'ICIO per a l'obra nova. I això és un anunci que també podem fer avui, que és la possibilitat de que hi hagi vivenda assequible a disposició dels ciutadans amb fórmules de col·laboració público-privada d'èxit. L'alcalde ha assenyalat que la intenció és presentar el pressupost municipal al Ministeri abans que acabi l'any. També ha afegit que l'Ajuntament tractarà d'avançar amb les infraestructures pendents com el tramvia Gandia-Dénia o l'impuls de la CB60 a través de la seva connexió amb el nucli interior de carreteres i l'enllaç amb l'autopista. Sobre aquestes demandes en infraestructures, el portaveu del Grup Popular, Guillermo Barber, ha assenyalat que mantenen un esperit de col·laboració amb el govern local. Desde el Grupo Municipal Popular estamos a favor de la colaboración con otras administraciones a la hora de solicitar mejoras para nuestra ciudad. Nosotros nos vamos a mostrar y mostramos un espíritu de colaboración con el Gobierno Municipal para, si así lo decide, poder reclamar junto con el Gobierno Municipal las infraestructuras que sean necesarias. El Centre de Salut Pública de Gandia ha convocat el grup de persones nascudes l'any 1943 i també les de l'any 1958, és a dir, les de 65 i les de 80 anys, a través d'un missatge de telefonia mòbil, amb dia i hora, per a vacunar-se en el seu corresponent centre de salut, enfront del virus de l'herpes zòster. Recordem que este tipus d'herpes és una malaltia de la pell provocada per una reacció del virus de la varicela i que provoca molt de dolor i picor. Es tracta d'una malaltia molt freqüent, la gravetat i les complicacions de la qual augmenta amb l'edat. Poden provocar una important disminució de la qualitat de vida de les persones que la pateixen. Així doncs, la campanya de vacunació es desenvolupa des d'avui. Demà serà el torn del Centre de Salut de Beniopo, de 16 a 20:30 hores.
i també en tavernes, de 9 a 13 hores. A Xeraco s'ha citat a les persones per al dimecres 29 de novembre, de 13 a 14 hores. Bereguard i el Grau atendran el dijous la vacunació de 12 a 14 hores i de 15 a 17 hores, respectivament. Finalment, el Centre de Salut d'Oliva ha organitzat la vacunació de 10 a 14 hores el divendres 1 de desembre. Gandia consolida la seva aposta per la instal·lació de plaques solars i l'estalvi energètic. El Pla Estratègic Energètic i de Reducció d'Emissió de Diòxid de Carboni permetrà que no s'arriben a emitir 170 tones anuals d'aquest gas al llarg de tota la vida útil de les plaques. En aquests moments ja s'han instal·lat plaques en els locals municipals de la plaça Tirán i de l'Urbalab. El govern municipal iniciarà una nova instal·lació i ultima ja aquest tipus d'infraestructures en altres 11 immobles més de la ciutat. Cal assenyalar que els dispositius emplaçats en la teulada dels edificis de la plaça Tirán i de l'Urbalab permetran estalviar més de 25.000 euros anuals en la factura elèctrica de l'Ajuntament. El proper edifici a sumar-se a aquesta mesura serà el del Mercat Municipal, que es convertirà en la instal·lació més gran dins d'aquesta iniciativa, amb un estalvi estimat de quasi 30.000 euros cada any per a la ciutat. Divendres va tindre lloc en el Teatre Serrano la gala dels Premis Grup Ràdio Gandia, una emotiva nit en la qual gaudíem d'actuacions com les de la Moixeranga, el grup La Ruba, el pianista Ausias Banyuls o l'escola Hip Hop Dancers Room. Una velada en la qual sobretot compartíem alegria i emoció dels premiats, la Moixeranga de la Safor, l'empresa Moi Motor, la poeta Teresa Pascual, el Conservatori Josep Climent d'Oliva, les tres delegacions de Creu Roja a la nostra comarca, el restaurant La Parrilla de la platja de Gandia, Juan Miguel Lloret, la Global Game Jam, l'equip d'investigació de la Cova del Bolomor, el programa La Nau Gran del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, l'atleta Quique Llopis, el doctor Joaquín Gavilà i, com no, un dels moments més emotius va ser el lliurament del Premi Especial a Antonio Capó, Rosa Orquín i Sebastià Denia, els tres reconeguts locutors de Ràdio Gandia durant molts anys. Aquesta 13a edició d'estos premis va estar centrada també en el 90 aniversari de Ràdio Gandia, amb referències constants a la història d'aquest mitjà, encara que malgrat complir 90 anys, com va dir el seu director, Carles García, durant el discurs, són una ràdio jove. Com a director del grup, únicament sóc un eslabó més d'una cadena que no es corrompix en els anys. Torne a dir-ho, són 90 anys, però som una ràdio jove i que se sent jove. Amb ganes de millorar, amb reptes per assumir i que nosaltres estem disposats a compartir, com no, amb tots vosaltres. Moltes gràcies per estar ací. No ens queda més que donar-li enhorabona una vegada més als premiats i recordar-los que si volen tornar a veure la gala, a més de les remissions que es programaran aquesta setmana, poden fer-ho en la nostra web telesafor.com. This is Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La jornada 12 del grup 6è de tercera ref s'ha viscut este cap de setmana amb una grandíssima i important victòria del club de futbol Gandia. En un partit difícil i carregat d'emoció, arribava la Unió Deportiva Castellonense com a colista i amb la necessitat de puntuar en un encontre que recordava la històrica promoció d'ascens viscuda fa dues temporades. A pesar del bon inici local, un error pront acabava amb el resultat 0-1 en el minut 11 amb gol del conjunt castellonenc després d'una bona pressió de l'equip rival. A mesura que avançava la primera meitat, els de Sergio Campos recuperaven el ritme, però no la sort de cara a gol, i el descans arribava amb un resultat en contra. Això sí, convençuts de que se li podia donar la volta al marcador. I amb esta idea començava la segona meitat i la reacció blanquiblava. La primera va ser des dels 11 metres, amb gol d'Alberto Escudero, tercer gol del jugador en el que portem de temporada. Sols 6 minuts després, Pablo Madrid penjava un baló llarg al segon pal i Víctor Segura, de forma acrobàtica, posava el baló en el cor de l'àrea per a que
el jove de l'equip, el juvenil, que en este primer partit com a titular anotava el gol que li donava definitivament la volta al marcador. Marcos Tomé fent gala de la joventut i també del desparpajo que té el jove jugador del Club de Futbol Gandia, posava el 2-1 al marcador. Poc després, i tornant a deixar mostra de la seva qualitat, una jugada molt elaborada acabava de nou amb Víctor Segura assistint per a Pablo Madrid i este anotant el gol que sentenciava el partit amb el 3-1 front a la Unió Deportiva Castellonense. This is Rally, al polígon de Palma de Gandía, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.